Maria Alcover Sureda, més conegut com Model Alcover, va ser molt important per la llengua catalana. És conegut a bona part del món, ja que juntament amb Francesc de Bojamoll van escriure el Diccionari Català-Valencià-Balear. El 2 de febrer de 1862 a Santa Cirga, una finca situada entre Manacor i Porto Crispo, i va morir el 8 de gener de 1932. Va ser un religiós i escriptor modernista, entre altres coses, i després d'estudiar llatí i cultura clàssica el va traslladar a Palma per estudiar el seu seminari. El poble de Manacor, per honorar-lo, va manar a construir una estàtua en honor a ell. També poden trobar en aquest poble un museu dedicat a ell i un institut que porta el seu nom. Però què és el més important sobre ell? El més meravellós que ell ens va portar són les anomenades rondalles mallorquines, les quals va publicar a partir de 1880. Estan dividides en 24 volums i en elles feia servir el pseudònim de Jordi Racó. Les rondalles són una manera interessant de conèixer la cultura popular. Ens han aportat moltes lliçons de vida, però sobretot ha estat una manera d'apropar-nos als nostres padrins, ja que no hi ha res més meravellós que escoltar les històries que ens tenen per contar. Gràcies a mossèn, ara poden ser nosaltres els que conten les històries d'ells i així ensenyar-los un poc sobre la cultura de Mallorca. Vos convidam a fer un petit viatge a Manacor per conèixer un poc més sobre ell i així gaudir de les rondalles que van aportar tant al català.